Un castell inflable ha esclatat avui i ha ferit 7 nens d'entre 3 i 11 anys. 3 dels ferits estan greus, amb traumatismes i amb fractures de diversa consideració. Un altre està menys greu i n'hi ha 3 amb ferides lleus. Els fets han ocorregut en un restaurant de Caldes de Malavella, a Girona. La causa de l'accident sembla que podria ser la vàlvula de seguretat que ha fallat. En explotar el castell, ha anat a parar la teulada del restaurant. Els Mossos d'Esquadra obriran una investigació per aclarir les circumstàncies d'aquest incident.